Hola a tothom! Jo sóc l'Estel i fa un any i mig vaig tenir el meu fill, l'Arlo. El vaig parir en part natural, sense complicacions i sense epidural. No vaig anar amb l'objectiu de parir sense epidural, ni anava super preparada, ni havia fet 1000 cursos, ni res. Però ho vaig fer i m'agradaria compartir la meva experiència perquè sempre hi ha com molta por envers el tema del part en general, per desconeixement, i a més el part sense epidural perquè hi ha drogues i perquè les fem servir, no? Doncs a mi m'agradaria compartir la meva experiència. També vull dir que jo no soc professional, no em dedico, no soc llevadora, no soc dula, només soc una mare que ho ha fet una vegada, però penso que si a mi m'hagués agradat sentir altres experiències de dones que ho havien fet, i de fet ho vaig buscar i vaig mirar vídeos i vaig escoltar altres testimonis, però no em vaig trobar cap en català. Llavors, aquesta sóc jo, aquí. M'agradaria començar per explicar com funciona un part una mica, tot el procés d'un part, així a lo grande. Vindria a ser que hi ha una fase 1, una fase 2 i una fase 3. La fase 1 hi ha la fase latent, la fase de part passiva i la fase de part activa. La fase número 1. La fase de part passiva és quan el cos comença a anar de part, pot ser que tu no te n'adonis, i comences a dilatar. L'objectiu de la dilatació són aquells 10 centímetres que tothom coneix i dels que tothom parla, però pot ser que comences unes setmanes abans, uns dies abans. Llavors, cal comptar quan ha començat un part, des de la fase passiva fins a que apareixes. Quan la gent et diu fa 3 dies que apareixo, doncs sapigueu que no fa 3 dies que estan al terra plorant. Bueno, algú potser sí, però que la majoria no ens n'adonem. Llavors, durant la fase passiva és com que el cos comença a notes incòmode, no saps ben bé què és. En el meu cas, com que també era el primer cop, no sabia el que era estar de part, ni parir, ni res, per tant jo no sabia què estava passant. Al final et fa mal tot, estàs enorme com una balena i no saps ben bé què t'està passant. Llavors comença la fase activa, que és quan te'n comences a adonar i comencen a haver-hi unes contraccions que comencen a ser com més amb un patró. En aquest moment jo recomano baixar-se una aplicació al mòbil, qualsevol, pots posar-ho en el buscador, una gratis, que no hagis de pagar, que n'hi ha, i comencis, quan comences a veure que les contraccions, és a dir, que hi ha un moment que tu te n'adones que hi ha un tipus de dolor que comença i al cap d'una estona s'acaba, amb l'aplicació pots marcar quan comença i marques quan s'acaba. Al principi no saps ben bé què estàs fent, perquè no saps què està passant, a no ser que ja hagis parit una altra vegada, llavors ja ho saps. Marques al principi, marques al final, i segueixes fent, i al cap d'una estona tornes, marques al principi i marques al final, quan sigui que ho notis. I tot això t'ajudarà a saber quan de llargues són les contraccions. No cal que tinguis la teva parella o la teva ajudant marcant amb un llapis i un paper, perquè és una bogeria. Pot ser que estiguis també sola a casa, pot ser que que t'agafi a la feina. Marques totes les contraccions i així et vas controlant, no? Perquè llavors ja, quan et diuen, normalment, quan les contraccions són la separació entre contracció i contracció són 2 a 3 minuts, és quan has de començar a anar a l'hospital i tota la pesca. Llavors en aquest moment pot ser que es trenquin les aigües o que no es trenquin, i llavors sí que recomanen que quan es trenquen les aigües doncs truquis i et diran què has de fer. Normalment et fan anar cap allà perquè hi ha més risc d'infecció quan s'han trencat les aigües. Aquesta és la fase 1, la part 2, la part del part actiu, que ja comença a fer mal. La fase número 2 és la fase d'expulsió. Ja hi som, ja està sortint el nen. Aquesta fase també fa bastant mal. I llavors hi ha la fase número 3, que és la fase d'expulsió del que ve sent la placenta, però llavors en aquell moment estàs bastant ocupat. I ja gairebé que ni en parlaré perquè, bueno, ja ha passat lo peor. Llavors, quan comença, l'important és que ens centrem en la part del part actiu, la part de la fase número 1 i la fase número 2. Llavors, arriba un moment que tu pots anar fent coses, però arriba un moment que les contraccions comencen a ser de tal manera que ja no pots respirar, ja no pots parlar durant la contracció. És quan diuen que és el moment d'anar a l'hospital.
Això parleu cadascú amb la seva comadrona, amb la seva... qui sigui que us porti al part. I us diran quan heu d'anar a l'hospital o quan heu de trucar i tota la pesca. Llavors, és que ho tinc tot aquí dalt i no puc respirar. Llavors, en aquests moments, quan comença a ser una mica difícil ja parlar entre contracció i contracció, jo recomano no pensar que és una contracció, perquè una contracció, que és veritat, és el que està passant, que la cosa va fent així, perquè bàsicament estàs com menjant el bebè cap avall, pensar que és una onada. Una onada que ve i marxa, i així és com ho notaràs. Ve el dolor a poc a poc, de cop hi ha molt dolor, llavors torna a marxar el dolor a poc, i ja no n'hi ha, i fas, ja estàs tranquil·la. Si no t'han posat cap pitocina i tots els medicaments que et posen per provocar un part, llavors és una miqueta més que no hi ha gaire moment entremig per relaxar-te, però el normal és que hi haurà contracció, que vindrà que farà molt mal, després no farà tant, després respiraràs i estaràs tranquil·la. Jo recomano, quan comences a sentir tots els dolors i tota la pesca, la gent recomana camina molt, fes molt exercici, no sé què. La meva comadrona m'ha donat un consell que jo, és el que repetiria a tothom, és que no et tornis boja fent coses, no te'n vagis a caminar, no facis... perquè has de pensar en tot això com una marató. Perquè seran moltes hores que estaràs, o poques, són unes hores que estaràs amb tot aquest procés i tu ho fas tu tot sola. Llavors, hi ha molt esforç, hi ha molta energia gastada, moltes respiracions, i si et poses a fer un vídeo de ioga del YouTube, gastaràs energia i el que vols és mantenir l'energia. Per tant, quan la cosa comenci, quan s'engegui la màquina, tu et poses tranquil·la, mentre estiguis a casa et poses una sèrie, beus aigua, jo diria menja fruits secs, coses energètiques, estires al sofà, et relaxes. Quan comença a ser impossible el respirar és quan comences a entrar a la teva zona. Això serà molta imaginació. Llavors, quan comenci l'onada, jo recomano que inspiris pel nas i expiris per la boca. Quan estigui passant això. Llavors, l'important o el que ajuda és pensar com en un patró. Llavors penses 3 per respirar cap endins i 4 per respirar cap enfora. El que sigui, el que et vagi bé en aquell moment. Però pensa sempre repetir el mateix, perquè mentrestant estaràs passant molt dolor, però tu estaràs concentrada en pensar en la respiració, perquè per això no volem pensar que és una contracció, perquè el que no vols fer és fer així, perquè et fa mal. Perquè quan tensem, doncs tot el cos es tensa i tot el que vols és que es relaxi, perquè ens interessa que relaxi, perquè l'objectiu és la relaxació perquè surti un fill. Llavors, quan hi hagi la contracció, t'has de posar en el teu món. Si passes les contraccions mirant a la parella dient quin mal, em moro, perds el cap perquè fa molt mal. Llavors, pensa, puc fer aquesta contracció. És només una contracció, al principi seran més curtes, després seran més llargues, però serà fins als 2 minuts de contracció, però això ja serà cap al final. Pensa que és 1 minut de contracció, pensa, puc fer-ho, és 1 minut, ho puc fer, és un dolor mortal durant 1 minut. I respires en aquell moment i estàs en el teu rotllo, tanques els ulls i tens una pilota d'aquestes sabeu quina vull dir? Les pilotes aquestes gegants de fer esport. Seus i botes a sobre la pilota, t'ajuda... Et pots penjar al coll amb la teva persona que t'ajudi i et deixes penjar, hi ha tota una sèrie de diferents moviments, et pots posar les mans a sobre del llit i algú et pot ajudar aguantant-te les caderes. Intentaré buscar si trobo algun paper o algun document que ensenyi totes les diferents posicions que pots anar fent, que pots anar canviant, el que et vagi més bé per moure. També em va anar bé estar en una pilota o estar just a la punta d'una cadira, moure't una mica, tranquil·lament. I cada vegada això, pensar que és una onada i respirar. I quan s'acabi, doncs s'ha acabat i llavors estàs tranquil, relaxes la cara. L'important és relaxar la cara, sobretot durant la contracció, perquè hi ha una relació fisiològica entre la mandíbula i la pelvis. Aquestes són aquelles parts que jo no he estudiat això, però m'ho han dit i és veritat. Quan estàs així apretat, es tanca tot. Llavors tu vols
relaxar la cara sempre. Llavors, tota aquesta part és la part més dura, més llarga, que és la part del part actiu, que s'està dilatant, i llavors és quan tu estàs ja a l'hospital i et van mirant o no. Tu a l'hospital pots decidir el que vulguis. Això és una altra cosa. Pots decidir el que vulguis que et facin. Pots decidir si vols... Pots anar a les corretges, als monitors, pots decidir si no les vols. Tu pots dir el que sigui. El que passa és que quan estàs a l'hospital, sobretot si és el primer cop, la gent les mares estan nervioses, evidentment, perquè tu estàs a lo tuyo, i llavors et maneguen per aquí per allà. Aquí és quan ve la figura de l'advocat. L'advocat és la teva parella, la persona que t'ajuda, la mare, la tieta, el qui sigui, una persona de confiança que no et posi dels nervis, que estigui al teu costat, i és la persona que parla, perquè tu estàs en el teu món. Estàs en el teu món de les respiracions i de les onades, amb la teva paranoia que et fas, amb el que sigui, de les respiracions de tal, i no tens temps, no pots estar xerrant amb aquí, amb no sé qui, tu has de conservar la teva energia, tu estàs fent la teva marató, que ningú correrà per tu. Llavors necessites un advocat, que sigui la persona que estigui allà i que defensa els teus interessos, el que es baralli, amb qui s'hagi de barallar. Idealment, no s'hauria de barallar amb ningú, idealment tothom hauria de ser el teu advocat, però en cas que les coses no vagin bé, és important estar tu a la teva bombolleta i aquella persona amb les males energies i les males vibracions, en cas que n'hi hagin. Llavors, quan arribi el moment, en el meu cas, jo no vaig trencar aigües, per tant, no vaig patir el moment de vull empènyer, però encara no és el moment. Si vols empènyer, però encara no és el moment, vol dir que no has dilatat prou, però tens la sensació de que vols empènyer. Jo això ja et dic, no ho he passat perquè, com que les meves aigües no es van trencar, no tenia el cap allà directament sortint ja. Llavors, qui sigui que estigui allà, infermera, doctora, que sigui que estigui allà, és quan sents que la gent diu encara no empenyis. L'objectiu d'això és que si empenys, quan encara no has dilatat del tot, es pot inflamar la cèrvix perquè hi ha tota la pressió, i llavors això fa que el part vagi més a poc, perquè la cosa costarà més d'obrir. No és que t'ho diguin, no és que, en general, no és que vulguin que pateixis i no vulguis que empenyis. Llavors, en comptes de pensar doncs m'aguanto el fill a dins, quan tinguis la contracció, és això, respirar cap enfora, i intentar que no hi hagi tensió enlloc, intentar que la tensió que tinguis, que vulguis posar cap avall, que és aquesta mena de... és tot plegat un impuls natural que et surt, doncs intentar posar l'atenció en un altre lloc, apretar alguna cosa, el que sigui menys allà baix, que és el que estan intentant, és que no empenyis en aquell moment. Estem arribant al final de la part actiu. Llavors, quan comença la part d'expulsió, és quan et diran ara és l'hora, has dilatat 10 centímetres, és l'hora de la veritat, ara coneixeràs el teu fill /filla qui siguis, en cas que no sàpigues el sexe del bebè. Llavors, en aquell moment, idealment, estem parlant d'un part sense complicacions, sense epidural, no tens res enganxat enlloc. Idealment, si encara que tinguis corretges, si poden ser sense enxufar enlloc, que de fet ara n'hi ha, o amb... Quan parlo sense corretges és que quan les corretges et miren les contraccions i el cor del bebè per saber que tot està bé. Llavors el que pots demanar és que t'ho mirin intermitentment, que agafin el sonotone, allò, i que de tant en tant vagin mirant que el bebè estigui bé, però no cal que constantment estigués enganxada en una màquina. Pots decidir-ho, si això et fa estar més tranquil·la, enganxada a les corretges, feliç com un anís. Si tens ganes d'estar amunt i avall i confies que tot va bé, doncs demanes que de tant en tant et vagin mirant, que tot vagi bé i ja està, perquè no interessa que el nadó estigui amb estrès. Llavors, com que tu estàs lliure per allà, l'ideal és que tu et puguis posar de manera que estiguis més còmode. La llevadora t'ajudarà també a saber si el bebè està més cap aquí, si està més cap allà, si ve amb el cap així o aixà, perquè elles ho saben, i et diran, mira, aquesta posició serà millor, i et recomanaran posicions, idealment. Llavors, pot ser que també estiguis molt cansada i que diguis, mira, noi, i t'estiris, i ja està. Però l'important és això, que no estiguis estirada plana, perquè la gravetat funciona de tal manera que jo, sense ser física, ho sé, que va avall.
Llavors, de 4 potes, de genolls, el que sigui on hagis decidit, i llavors serà l'hora de la veritat. Això és la part pitjor de tot. Per tant, no val estar espantat que tot el part serà la cosa més dolorosa de la meva vida i em moriré i tal, sinó que has de pensar que el pitjor durarà 30 minuts. El pitjor del pitjor que penses que m'està passant, m'estic morint, són 30 minuts. 30 minuts, un capítol del Netflix. Ja ho tens, això. Fins llavors, tota la resta ho pots fer, ho podem fer. Podem fer-ho tot, però no ho sabem. El que no sabem que podem fer és la fase 2. La fase 1 sabem que la podem fer. Són contraccions, regles super heavy, d'aquestes, totes les noies que no han tingut regles super heavies, sereu benvingudes al món del dolor. Però fins llavors, hi ha 2 maneres d'expulsar. La manera, això dependrà una mica de qui tinguis ajudant-te, de la llevadora que tinguis. Hi ha la manera que et deixaran que quan et vingui la contracció tu empenys, perquè et sortirà d'empènyer en aquell moment. O la manera guiada, que és que et diran quan empenys, quan respires, perquè tu estàs... no hi ets, estàs en modo primitiu, modo caverna, modo animal, i et aniran dient, ara respira, ara no sé què, i tu vas fent el que et diguin. En aquest moment una mica has de tenir confiança, en aquest moment i des del principi hauries de tenir confiança amb la persona que t'està assistint al part, ja sigui llevadora, ja sigui obstetrícia, el que sigui. Confiar que aquella persona té els teus interessos i esperem que sigui així. I et dirà una mica com ho veuen i com creuen que si ha d'anar més de pressa, si ha d'anar més a poc, si un bon professional intentarà que no desgarris, llavors intentaran maneres i llavors és per això que diuen ara més a poc, ara apreta més, ara apreta menys. És tot per ajudar-te que surti tot bé, que el nen o la nena no surti amb tot l'estrès o això, no? Evitar lesions i el que sigui. Però també pot ser que sigui més d'urgència i que diguin, mira noia, en aquest cas, hem d'anar més de pressa, has d'apretar més fort, el que sigui. Ja no podràs controlar com les contraccions que tenies abans, evidentment, perquè estaràs en un moment que estaràs fora de si, ja us ho dic ara, però intentar també quan empenyis el mateix, no posar tensió a la cara, perquè si tens una contracció, estàs empenyent i estàs fent força, què vol dir? Que tu estàs fent força amb la cara, vol dir que estàs fent força allà baix i no funciona així, no funciona que quan intentes sortir, si tu l'apretes, això no anirà bé. Llavors, relaxar la cara, respirar com et diguin, si et diuen que respiris moltes vegades seguides, si et diuen, t'aniran suggerint maneres de fer-ho. Llavors hi haurà el pitjor moment, sempre diuen, les llevadores diuen que en el moment que dius no puc, de veritat que ja no puc, és quan està sortint. Llavors, en el moment que diguis ja no puc, pensa, bueno, doncs que està bastant a prop de parir. El moment de l'anella de foc que diuen és quan passa el cap, la part més gran del cap, jo no vaig sentir cap anella de foc, però escolta'm, jo vaig sentir que tot feia molt mal tota l'estona, però la qüestió és que hi haurà un moment que farà molt mal i ja està, s'acabarà. Serà com un petardo de festa major, farà molt mal i llavors haurà sortit el cap. I un cop hagi sortit el cap, ja està, demanes les vacances, el cava, el que sigui, perquè ja està, ja ha passat el pitjor. Llavors sortirà la resta del cos. Bueno, clar, això en cas que surti de cap també pot ser que surti de cul, però en el cas que surti com ha de sortir, sortirà el cap primer i després, noia, això ja ho tenim, tot això ja va muntanya avall. Sortirà la resta, posaran a sobre, i llavors tota la resta que sortirà després, doncs que tu tindràs un humà a sobre teu, un bebè que no coneixes de res, que pot ser que tinguis un moment de és perfecte, l'estimo, t'he trobat molt a faltar, també pot ser que facis qui ets? No sé qui ets, no em sento en vincle encara emocional, no passa res, el que sigui que sentis en el moment serà vàlid perquè és el que sents tu, i llavors ja està, ja ho tenim. Bueno, podríem parlar del després també, encara se poden parlar de més coses, llavors hi ha totes les decisions, si vols tenir la criatura al pit una estona, si vols anar de mamar, també dependrà de com estigui la criatura, de si necessita ajuda o menys ajuda, si tot està bé. Però això ja són casos i casos. Però llavors tallaràs el cordó umbilical
idealment, si pots triar, quan hagi passat tota la sang, i ja està. I ho has aconseguit. Tens un fill o filla per tota la vida. I ja està. Aquesta seria el meu testimoni i recomanacions. És bàsicament, per resumir, tu estàs a la teva bombolla i estàs concentrada. Estàs concentrada, moment en les onades, comença les onades, et relaxes a la meitat, quan no hi hagi contracció, rius, respires, no sé què, parles, tal, i quan torni a venir una altra contracció, una altra onada, t'hi tornes a posar. Però és molt important aquest món personal en el qual hauràs d'entrar, perquè si no et desesperaràs, serà tot un desespero, serà tot un dolor inhumà i perdràs els estreps. Per això és important, o és interessant, si has fet ioga abans, perquè una mica ioga, salvant moltes distàncies, no deixa de ser la respiració durant uns exercicis, durant unes posicions, uns moments d'esforç que has de fer mentre respires, i això t'ajuda com a treballar una mica això, no? Aquests moments com més d'esforç i de relaxació i de controlar una mica la respiració. I això és tot. Si teniu alguna pregunta, alguna cosa que em vulgueu preguntar, jo deixaré el link del meu blog aquí sota, que tinc una cadira, amb la meva història del part, amb el que va passar durant el meu part, i podeu llegir com va anar tot, perquè ara tampoc no ens posarem a explicar ara històries més vàries, perquè n'he explicat ja moltes. I ja està. Si teniu alguna pregunta, pregunteu. Si coneixeu mares que han tingut fills, pregunteu. Però demaneu, sisplau. Serà una història de terror? Perquè depèn. Està bé saber històries de terror, però moltes no, perquè no necessites aquestes energies negatives abans de parir. Hi ha moltes històries de terror, però no cal que la teva sigui una història de terror, d'acord? Hem d'anar amb la intenció de que no ho sigui. Escolteu històries, batallites, històries de part. No pregunteu a les vostres mares perquè no se'n recorden i us diran que tot va anar molt bé, com la meva. Però això, pregunteu a tothom sense vergonya qualsevol cosa, perquè és la vida, és així. Tots hem vingut al món d'aquesta manera. Estic aquí pel que necessiteu. Una abraçada a totes i a tots, i ens veiem aviat. Aviam si aviat puc fer un altre vídeo. Si teniu preguntes i si teniu suggerències sobre altres temes i temàtiques de vídeo, me les envieu, perquè així tindré més idees. Moltes gràcies. Adéu!